Benvinguts a l'Ara. Avui ens acompanya en Màrius Serra, company que és escriptor, que és enigmista i que ens ha portat la seva darrera novel·la, La dona més pintada, que va sortir ja fa uns mesos, però que continua al capdavant de molts rànquings. Màrius, gràcies per ser-hi. Un plaer, gràcies per convidar-m'hi. Tu tens un Palau Ferrer a casa? No, confesso que no. Tinc alguna reproducció i tinc molta, diguem, obra que en paper, però no tinc cap original de Palau Ferrer. Després de la teva novel·la, es cotitza més un Palau Ferrer? Això fa de mal dir perquè està fora del mercat ara mateix, és a dir, en mans de col·leccionista, sobretot. He sentit, hi ha hagut gent que m'ho ha demanat, gent que ho ha insinuat, però sóc molt llec en aquest àmbit i no t'ho sabria dir. El Màrius parteix d'un fet verídic, aquest pintor de Montblanc, Matías Palau Ferrer, a partir de l'any 74, després d'una sentència desfavorable del Tribunal Suprem, es posa a cremar els seus propis quadres. Per què? Doncs jo crec, aquesta és una de les preguntes que engega la novel·la, justament, no? I, tot i que mai no tenim respostes, sí que hi ha diverses línies. El primer de tot és un acte de ràbia, entenc. Una ràbia barrejada amb impotència, perquè entenc que ell comprèn perfectament que ha perdut, perquè ho ha fet malament de signar uns contractes que teòricament no havia d'haver signat, però no ha volgut baixar del burro i ha anat recorrent a totes les sentències fins que ha topat amb el pes, diguem, de la darrera instància. Jo també després detecto, perquè aquesta crema es perllonga en el temps 10 anys, i aquí ja entra en una certa estratègia, d'una banda de protesta i d'una altra banda de publicitat o d'autobombo. Anem un punt enrere, però. Aquests contractes i aquest judici que perd en l'última instància, que és el Suprem, és perquè ell compra uns terrenys a Reus, un senyor que es diu Miquel Peirats, sí, a canvi de quadres. Aquest negoci era estrany d'entrada. Sí, de fet, són uns contractes que tenen, que són molt atípics en el que vindria a ser la història de l'art, no? Tenen interès perquè aquí aquesta cosa evanescent del valor queda fixada en unes clàusules. En Miquel Peirats, que és un promotor immobiliari i que està genuïnament enamorat de l'obra del pintor, perquè ja n'és col·leccionista, li fa aquesta proposta apel·lant, jo crec que amb molta vista al seu ego, com de dir, mira quin poder té el teu art, que fins i tot uns terrenys i una casa, un xalet, no? Pots comprar. I aleshores ell es deixa estimar, però això acaba sent una obra d'art conceptual gairebé, perquè hi ha un preu de pams de terreny i de la casa, i després hi ha un preu per metre quadrat d'obra d'art signada, no? A l'oli, que és una cosa realment insòlita, i aquí comença aquesta història. I aquí comença tot el problema, que va ser, de fet, notícia als diaris en aquell moment, aquest pintor que cremava els seus quadres? Molt. Va ser molt. Aquesta ha estat una de les sorpreses en el procés de documentació de la novel·la. Trobar que, d'entrada, la dimensió d'un pintor que avui pràcticament ningú no recorda obria les pàgines de cultura de l'ABC quan anava a exposar a Madrid, i que al cap de 2 anys, doncs, era entrevistat a tot arreu, inclosa la millor televisió d'Espanya, que hi havia llavors, que era l'única. L'única. El senyor Íñigo, diguem, José María Íñigo, el porta a Estudio Abierto, i, en fi, allò és un escàndol quan ja ha esclatat el conflicte, el litigi, no? De manera que hi ha moltes columnes que entenc que hi juguen un cert paper en l'empoderament, per dir-ho en termes actuals, del propi pintor. Perquè tothom es posa a favor d'ell, l'opinió publicada, no? Sí. Totes les columnes diuen, no, un artista... I ningú, clar, el del Totxo té mala premsa, no? Ningú no li fa veure que està incomplint un contracte que ha signat lliurement, no? Que és el que finalment el porta a perdre el litigi. També deies abans, potser en una segona vessant, destruir els seus propis quadres durant 10 anys per donar-se publicitat. Ell pintava de dia, cremava de nit, però feia trampes. Sí. Sí, jo crec que ell va ser conscient d'això. Això era una crítica que ell no hauria admès mai, però que li feien i el mateix, diguem, el seu mateix rival, en Peirats, ho adduïa. Però, en el fons, jo he visitat uns quants col·leccionistes que tenien obra feta a l'oli durant l'època quan, teòricament, ja no pintava l'oli i quan, teòricament, tot el que pintava ho cremava, no? És obvi que ell mateix o tothom era vox populi, i deia, home, d'alguna cosa ha de viure, algun sí que el ven,
però la meva conclusió és que ell va acabar cremant davant de les càmeres durant aquests 10 anys. No al principi, que genuïnament es van rabiar, sinó hi ha reportatges del 83 o del 82, és a dir, que ja fa com 8-9 anys que ha començat a cremar, de Televisió Espanyola, Catalunya, que va allà i ell s'hi posa bé, i ja veus un realitzador allà al darrere. Jo he fet uns capítols que dius, com que coneixem una mica el mitjà, diu, ara segui aquí i ara posi el llumí, etc. Llavors, en aquest sentit, sí que hi havia un punt, entenc, com de protesta i autoafirmació. Ell anava d'extravagant, anava d'artista, o era un personatge? Perquè ell anava amenaçant, i això surt molt clar a la novel·la, cada 2x3, que suïcidaria, cosa que no va fer mai. Era personatge o era... Clar, jo tothom qui el va tractar deia que ell era ja un personatge extravagant en la seva vida quotidiana, tot i que tota aquesta construcció del personatge prové de quan torna de París i s'instal·la a Montblanc, i per tant ja és un artista. A veure, jo de nen, al meu barri d'Horta, veia un personatge que era el pare del Manuel Valls, el pintor Valls, deien, i un senyor que anava vestit de blanc, i jo estava pensant, això deu ser un artista, no? Ell una mica això sí que ho feia, però en realitat tota aquesta, diguem, capacitat de cridar l'atenció als mitjans, jo la valoro i detecto que era un cert emmirallament amb personatges com Salvador Dalí, que era un mestre a l'hora de provocar escàndols. El quadre que hi ha a la portada està al Museu de Reus, n'hi ha molts d'altres. La característica comuna, pel que he anat veient, és que li fascinen les dones amb els ulls verds. Tots els quadres de dones s'assemblen molts i gairebé, ara els veurem, i gairebé tots tenen els ulls verds. Això és una de les primeres coses que em va cridar l'atenció. Ell té un repertori temàtic ampli, hi ha bodegons, hi ha paisatges, molta obra religiosa. Hi ha una reinterpretació del Guernica, de Picasso. El Guerblanc. Sí, no, ell, diguem, jo crec que tenia una trajectòria artística notable que s'estronca amb tot aquest litigi, no? Però una de les característiques són els retrats femenins. I és cert que les fesomies poden variar, però els ulls sempre semblen ser els mateixos. Són verds, ell fins i tot havia teoritzat sobre l'esperança, la bellesa femenina, i alhora ell havia tractat en uns anys que estan poc documentats, com no pot ser altrament, els anys de formació a París, que és on jo he anat a pouar la dona més pintada, no?, aquesta model. Picasso en algun moment el va designar com a possible successor seu? Això és veritat? És cert que va ser anomenat pels mitjans Picasso II molt sovint, i és cert també que Picasso va lloar algunes de les obres que ell va exposar a París. D'aquí a dir que Picasso va dir aquest serà el meu delfí, jo crec que no només és una exageració per entendre'ns periodística, sinó potser interessada d'ell mateix per desmentir-ho, no, jo Picasso II no, i en desmentir-ho afirmava. L'etiqueta que feia que era pintor cubista amb influències del romànic és teva o és d'algun crític d'art d'aquell moment? És de la crítica. És de la crítica. El tema de les influències del romànic és més de la crítica. Per exemple, Carlos Areán, que jo el faig sortir també a la novel·la, sí que tenia, era un crític bastant canònic i bastant carca, diguem, de l'època, tenia les influències molt marcades, però el tema del post, tota la qüestió cubista és autodesignada. És bastant òbvia, d'altra banda, no? Que ell, diguem, veu molt d'aquella línia que obre, d'aquella finestra que obre Picasso. Però també, deixa'm dir-te que va tenir poca crítica, eh? És a dir, no figura en els manuals d'història de l'art. L'any 2000, quan mor, no? Sí, 2000. Mor el 2000, sí. Ell mor ric o mor reconegut, o ni una cosa ni l'altra? Clar, ell no mor en mala situació econòmica. D'altra banda, ell va perdre el judici, però la casa se la va quedar, eh? Perquè ell va pagar la sentència, que també forma part de la història de l'art, el va obligar a pagar 42 metres quadrats de pintura a l'oli degudament signada, no? I ell això ho va fer. Ell ho va fer, per tant, ell va morir en una situació, va ajudar sempre la família perquè era d'origen molt humil, i no podem dir en cap cas que va morir pobre. Sobre el reconeixement, home, diguem que ell va morir sent un excèntric d'algú que en l'entorn del Camp de Tarragona, de Conca de Barberà, sí, l'artista, van intentar fer actes amb ell, amb el Palau i Fabra,
però en cap cas va acabar com una figura, no? Amb tot, als Estats Units, a Palau Ferrer li proposen exposar les cendres dels quadres que havia cremat. Sí. No es va arribar a fer. No es va arribar a fer, que sapiguem, jo he llegit la carta de proposta, que és curiosa, si més no, i una visita que jo reprodueixo canviant la d'any a Montblanc d'una colla d'estudiants nord-americans, no es va arribar a fer, però és cert que, per exemple, personatges populars com Telly Savalas, l'actor de Kojak, en Kojak tenia quadres de Palau Ferrer. És cert que ell, sobretot gràcies al Jaume Ferran, que va ser el seu gran valedor, que és un poeta de Cervera, Jaime Ferran, Jaume Ferran, que acaba fent les memòries en català, però en canvi ell tota la seva poesia és d'Escuela de Barcelona, en castellà, amb el Barral, amb tota aquesta colla, no? Goytisolos i tal. Aquest era professor als Estats Units i li obre la porta. I ell exposa aquest Guerblanc que esmentaves en el 90è aniversari del naixement de Picasso, quan encara és viu. Picasso mor amb 91 anys, és l'any anterior, però Picasso ja està gran i ja no hi va. Però ell sí, i exposa. Amb la dona més pintada, qui s'ha enfadat més? Els hereus de Miquel Peirats o els hereus d'en Palau Ferrer? He intentat que no s'enfadés cap d'ells, sobretot insistint molt en que estava fent una novel·la, no estava fent, que és la pura realitat. La veritat és que he aconseguit que els dos bàndols, diguem, a partir de la transparència de les meves intencions i després de les presentacions, assistissin fins i tot conjuntament al Centre de Lectura de Reus el primer dia i alguna altra vegada. Jo crec que si algú pren la novel·la, diguem, com un àmbit de veritat absoluta, bé, et pots enfadar per qualsevol cosa, no? En canvi, si algú pren la ficció com un territori en el qual, a partir del codi de tot això és inventat, tot això és una ficció, puc il·luminar territoris i puc entrar en coses que potser ni has dit ni has pensat. I crec que els dos bàndols tenien relats tan separats que quan s'han vist emmirallats aquí han entrat en vertigen. Ara, a hores d'ara, jo no he rebut cap emprenyada grossa. Ni cap amenaça. De moment no. Ni grossa ni petita. De moment no. Com no pot ser d'una altra manera, el Màrius Serra en aquesta novel·la juga constantment, juga, no només amb el llenguatge, juga. La primera expressió, les tres primeres lletres, les tres primeres paraules que hi ha al llibre són rei, sota, cavall. No te'n pots estar. Jugar, sí, sempre, amb la llengua. Per què? Entenc que el joc, que d'altra banda té els seus perills, com tot en l'accés, el joc és inherent a la pràctica del llenguatge i és inherent al fet cultural, no? D'una banda, entrem en un codi tan complex com una llengua jugant, repetint el que ens diu gent que ens estima o que tenim a l'entorn, no? Família, però amics, veïns. Aquesta innocència de joc solem perdre-la en l'entrada de l'edat adulta, quan, hosti, el boli vermell, saps? L'escola, etc. I la moral, no? Des de tota la perspectiva. I jo he intentat mantenir, o per mi és un motor que em permet entendre més el món aplicant-li, bé, tots els jocs tenen regles, pots prendre aquesta distància, observar-ho i després, sobretot, gaudir-ne. És a dir, els jocs fonamentalment són divertits, és a dir, tens ganes de continuar fent-ho. I jo sóc vital i vitalista i jo tinc ganes de viure i per mi viure i jugar s'assemblen molt. Sense en Tisner no hi hauria hagut en Màrius Serra? És altament probable que, bé, no ho sé, el Màrius Serra no hi hauria hagut sense mon pare i ma mare, això d'entrada, no? Però vaja, sí, el Tisner per mi va ser un mirall en aquest àmbit molt específic, però també en una actitud davant de la llengua, una actitud que en situacions molt més beligerants que les que estem vivint nosaltres, tot i que no hem, cada època té el seu moment, però clar, ell va passar una guerra civil, un exili a Mèxic, etc. Quina era aquesta actitud d'en Tisner en aquell moment? Era una actitud que es defineix amb un joc de paraules. Ell deia, salvem els mots. Bé, no en aquell moment, sinó posteriorment, quan això va ser popularitzat per l'Espriu. I ell deia, sí, salvem-los, però sobretot salivem-los, també. És a dir, fem-los servir, degustem-los, gaudim-ne, no? Aquesta és una actitud que jo li vaig conèixer sempre i que barrejava amb naturalitat, amb una fermesa enèrgica que ens feia discutir sobre si el vaixell i el barco, per exemple, també amb el model de llengua. Però bé, Tisner per mi és un referent, però t'he de dir que jo em vaig enganxar a la cultura en català i em vaig passar de llengua, perquè jo havia estat educat estrictament al 100% en castellà, per altres referents
tan diferents i alhora complementaris, però molt més cap aquí, com Quim Monzó, com Ferran Torrent, com Pau Riba, per dir-ne tres. Sí. Perquè veia que eren com més heterodoxos que un determinat tipus de missatge que m'arribava a mi de la cultura oficial que parlaven a casa, però que no era la que jo mamava al carrer. A Catalunya Ràdio, des del 2006, l'Enigmàrius, que vol dir una paraula cada dia, tinc entès que tens un Excel amb el grau de dificultat, el nombre de respostes de cadascuna de les paraules? Sí, el grau de dificultat ha estat un gran, diguem, encert del món digital, tenir aquesta interacció, perquè això sempre és difícil. Tu pots anar fent encreuats o enigmes i si tu me l'endevines diràs, ei, era fàcil, si no diràs, oi, això és impossible. Quan tens aquest retorn, bé, el grau de dificultat està en l'Excel pel percentatge de gent de la que ho ha intentat que ho ha encertat, no? Però sí, tens una idea bastant, bastant interessant. En el seu moment, el rècord de més nombres de respostes a l'Enigmàrius va ser el dia que plegava, o que fèiem fora, o que marxava l'Antoni Bassas de Catalunya Ràdio. Recordes quin Enigmàrius vas posar aquell dia? Sí, perquè és molt inoblidable. Va ser un rècord absolut. Val a dir que el context era molt marcat. Tot el matí, tots els col·laboradors, i fins i tot públic espontàniament havia vingut al voltant de Catalunya Ràdio, perquè hi havia aquella sensació, i jo vaig decidir posar dipòsits d'aigua clara que trobareu a faltar a partir d'ara. De 6 lletres, no? Bassas. Fins i tot jo l'hauria endevinat. Bassas, no? I aquell dia va pujar el Joan Garcia, que era el segon d'en Bassas. En aquella època no teníem l'aplicació, però em va dir, mira, 1.820 encertants. I dic, hi ha errors? Diu, un. Un. I vaig dir, un error? I què ha dit? I mirem, i havia dit, bidons. I vaig dir, hòstia, li vaig dedicar una columna, eh? Després vaig dir, aquest tio té un cervell, està un cervell fora de context. Fora de context. Totalment. Això vol dir que des del 2006 tu has sobreviscut a l'Antoni Bassas, a la Neus Bonet, al Manel Fuentes, a la Mònica Terribas, a Laura Rossell. Continuaràs amb en Ricard Ostrell? Doncs ja et puc avançar que sí. Que continuaré, no sé encara, diguem, detalls, però et puc dir en exclusiva, perquè és una cosa ben recent, que sí. El líder passa, però l'enigmista queda, eh? Bé, jo crec que, a veure, el mèrit, i no em vull treure mèrit, perquè això de la falsa modèstia és una cosa horrorosa, s'ha de pencar molt a la vida, jo fa molts anys que penco, i no em vull treure cap mèrit. Ara bé, sempre que em diuen, però com pot ser, que no sé què, quin mèrit, no anar trobant, jo sempre dic, el mèrit és la llengua. És a dir, jo he desenvolupat unes aptituds d'explorador, però si no tinguéssim la selva, si no tinguéssim l'Amazonia, diguem, aquí no... I a més és una selva evolutiva. Vull dir, el mateix enigma que el 2006 podia fer amb una paraula, ara aquella mateixa paraula potser ha adquirit nous sentits. No? Tornem a la literatura, Màrius. De tota la teva obra, que és molt extensa, potser el llibre publicat més ambiciós o més agosarat que has fet és posar el Tirant lo Blanc al català actual? Per mi va ser una fita, perquè no, val a dir que no és una idea que sorgís de mi, m'ho van proposar, i era una d'aquelles coses que dius, no puc dir que no, però alhora, glups, no? Sí que podies dir que no. Sí. No et vas plantejar si no era una heretgia, passar del traduir del català al català? M'ho vaig plantejar molt i tinc moltes respostes, la primera de les quals és impugnar-te el verb traduir, perquè no canviem de codi lingüístic, no? Per això, és més, a mi em van parlar del català modern i també vaig dir, no, català actual, diguem, actualitzar em sembla molt modern, en tot cas em sembla molt connotat, modernisme versus noucentisme, la modernor, saps? Sempre hi ha com una oposició, en canvi l'actualització, tu, els programes es van actualitzant i és el mateix software. És una heretgia. Altres cultures i altres llengües fortes, diguem, ho han fet i ho fan amb els que va ser el primer que vaig mirar, no? Els contes de Canterbury del Chaucer en anglès contemporani, diguem, evidentment els assajos de Montaigne en francès contemporani, hi ha exemples en italià, llavors hi havia l'exemple en castellà del Quijote que l'havia fet el Trapiello, no? El Quixot és 150 anys més jove que el Tirant, eh? Vull dir, encara la distància... El Tirant és del 1400... No, escrit el 1460, publicat el 1490, no? La distància lingüística és molt, molt elevada, no? Llavors, bé, m'ho vaig plantejar, vaig pensar, sóc la persona adequada, en el sentit que si jo fos un acadèmic
no m'ho plantejaria. És a dir, no, segur que estaria, diguem, lligat per això de l'heretgia, però com que tinc un punt de xalabrat, és a dir, jo sempre he pensat que no toco de peus a terra, però sí. És a dir, toco d'un peu a terra, saps? Intento, toco d'un, però sempre estic amb el peu coix i tal. I alhora vaig plantejar-m'ho com un procés d'autoestima lingüística, cultural i literària, i alhora un aprenentatge que no, brutal. Amb una frase, podries explicar per què Tirant lo Blanc és el gran llibre o la gran novel·la d'una llengua mil·lenària? Sí, perquè és la primera novel·la europea que ultrapassa la cosa esquemàtica del romanço i entra en la intimitat dels seus personatges. Fins aquí, perfecte. Quin és el grau de dificultat del 0 al 10 de traduir, d'actualitzar Joanot Martorell? 7. Però molt desigual. És a dir, curiosament, les escenes més eròtiques, amoroses, o les escenes més d'acció, violentes, tenen una dificultat baixa. Primer, diu molt a favor de Joan Martorell, vol dir que eren molt contemporànies formalment, eren molt riques i és una pura qüestió de lexicogràfica. Ara, hi ha una gran dificultat en agafar la retòrica medieval, sobretot en les lletres de batalla, els textos formals dels ambaixadors i tot una mena de la part més retòrica i intentar que llisqui sense trair-la. No? I el grau de dificultat, tu que ets llicenciat en filologia anglesa, de traduir Groucho Marx, quin és, entre el 0 i el 10? Doncs et diria, amb sinceritat, et diria que major. Et diria que un 8.5. Perquè has de reproduir molts jocs de paraules que... Tu vas traduir i vas adaptar per Catalunya Ràdio fa molts anys, en els anys 80, el Groucho i Chico Advocats. Sí. En aquell moment, als anys 80 encara aguantava el pas del temps, 40 anys després s'acceptaria tot el tema misogen, masclista, racista de l'humor dels germans Marx? És una bona reflexió i una bona pregunta, perquè si no s'accepta és un símptoma de molt mala salut cultural. No? Val a dir que en aquell moment, quan es van descobrir aquests guions en un arxiu d'una biblioteca de Washington, eren guions radiofònics, per tant, era una cosa que tenia molt de sentit fer-la a la ràdio, a mi jo vaig rebre un encàrrec editorial per fer-lo, del Miquel Alzueta per Columna, i jo m'hi vaig posar, vaig xalar, com anava a sopar gairebé amb un puro, no?, i amb els amics, allò intentant buscar. Llavors vaig saber que hi havia una traductora, de la qual em sap greu ara no recordar el nom, però una traductora riojana, però que vivia aquí a Barcelona, que estava fent la traducció per Tusquets, en castellà. I vam quedar un dia, i jo em vaig presentar, ja et dic, gairebé en bigot i joliu, no? I ella es va presentar i estava indignada perquè trobava que era un text ple d'acudits masclistes o misògics. Ja en aquell moment, En aquell moment. I, de fet, quan van sortir les dues versions, que van sortir bastant en paral·lel, a la meva no hi havia cap nota del traductor. Jo em vaig autoimposar que funcionéssim, si havien d'anar a la ràdio. Sí. I, en canvi, la seva era gairebé una edició filològica en la qual anava explicant aquí juego de palabras intraducible que... Què et sembla aquesta moda, última moda, de retocar textos literaris, obres ja escrites per autors que sovint són morts, i treure aquelles parts que, avui per avui, no són políticament correctes? Doncs em sembla un exercici d'inòpia. És a dir, em sembla molt malament el fet de tocar obres d'una altra època, perquè el que cal fer és interpretar-les, és contextualitzar-les, i si tan negativament les llegim, prescindir d'elles, no? Però pretendre adaptar, canviant una cosa cap a l'actualitat, demostra dues coses. Primer, no tenir cap mena de respecte per la tradició i, per tant, ser incapaços de subvertir-la, perquè per subvertir una tradició cal conèixer-la bé. I, en canvi, a mi em ve de gust dir-li, escolta, inventa-te'n una tu, saps? Vull dir, Roald Dahl, quin mal t'ha fet? Escriu tu com el Roald Dahl i supera'l, no? Queda clar que el sentit de l'humor forma part del teu tarannà. A vegades em pregunto com pots encomanar sempre tant entusiasme en tot, Màrius, una persona que ha passat per la cosa més cruel de totes, que és veure emmalaltir i morir el seu fill amb 9 anys.
Sí, jo crec que primer ho porta la bèstia, no? Això està clar. Segona, l'aprenentatge de la vida al costat de Lluís, que van ser 9 anys molt intensos, va ser de vertigen, però alhora una de les lectures va ser refermar aquesta dicotomia entre la llum i la foscor, no? Perquè moltes vegades sense el contrast no apreciem allò que ens és molt favorable i allò que ens és meravellós, que és viure en general i sortir i prendre una cervesa amb un amic, diguem. I en el cas de, clar, Lluís, per qui no conegui la història, a les poques setmanes de vida ja ens van dir té un problema neurològic, vull dir, va tindre paràlisi cerebral tota la vida i vam començar a entrar en ingressos, no? Cada cop que et donaven l'alta era un festival, i ho vivíem així, no? És veritat que hi ha moltes maneres de viure-ho, hi ha molta gent de la mateixa generació nostra que portàvem els nens doncs, a la Fundació Nexe igual, doncs, que feia teràpia, que no tenia... Però en general, les bones vibracions que provoquen la relació amb algú que té unes mancances tan vertiginosament radicals, fa que per aquest contrast sigui com picar al fons i tirar en l'aire, no? No sé què més dir-te. No, que vas escriure un llibre, que sempre amb un somriure, això sí que és ho teniu. Això, és això. Que vas escriure un llibre magnífic, que de tots els que has escrit és el que més m'ha emocionat, que és El Quiet, i que tenia una primera frase que ja posava la pell de gallina, deia aquest és un llibre que pot ferir la meva sensibilitat, deies tu. I aquí els lectors ja ploràvem, i tu ets un heroi per escriure una cosa així. Saps? Sí, segurament ha estat el llibre més difícil, molt més difícil que el Tirant lo Blanc, diguem, per mi, per escriure-ho, però tenia clar que havia d'acabar escrivint sobre allò. És a dir, jo m'hi vaig posar, aquesta frase la vaig escriure quan ell tenia 7 anys. Jo escrivia, com molts de nosaltres, a part de novel·les, doncs hem escrit en diaris, i escrivia sobre molts temes que sempre que t'interpel·len o que t'interessen, no? Però com no anava a escriure sobre ell? I alhora, fent la mateixa pregunta però traient-li la partícula negativa, com escriuria sobre ell? I era difícil trobar el to, la manera, que sempre és la clau en qualsevol obra literària, però en aquest cas va costar anys. I va ser, en fi, tampoc cal entrar ara, però va ser amb un episodi a Gènova que va ser bastant tragicòmic, no? Que em va marcar una mica el to perquè m'hi vaig posar a escriure aquella mateixa nit que ens passava una bronca en un restaurant amb una senyora de Gènova. I a partir d'aquí vaig dir, ara he trobat la manera, i va sortir molt, molt de pressa, i afortunadament, perquè això es va publicar el novembre del 8, de l'any 8, i ell va morir el 24 de juliol, per tant demà farà 14 anys. Sí. El 23 de juliol, avui, eleccions. Sí. Com s'ha de votar en aquest cas? S'ha de tenir en compte també la vessant lingüística del tema a l'hora de posar el vot a l'urna? Sí. Vaja, per mi és indiscutible el fet cultural, i el fet cultural en el meu cas sempre inclou la llengua, no? I sí, jo entenc qualsevol posició, entenc posicions estratègiques, diguem, allò que s'anomena vot útil. Em costa més d'entendre aquesta estratègia abstencionista que es dilueix en molts altres àmbits, però em fa gràcia perquè ho trobo paradoxal, no? Que sorgeixi el partit de l'abstenció, no? Però jo seria molt, molt respectuós amb, diguem, les motivacions que porten a cadascú a votar. Jo, en general, he estat potser una mica transcendent en els vots. És a dir, jo crec que votar un partit no vol dir afiliar-s'hi, però jo he votat sempre en tot àmbit pensant en termes culturals, lingüístics de països catalans. L'acte que vau fer a l'Institut d'Estudis Catalans i amb l'Ara aquest estiu, vau parlar de salvar el català. Salvar de qui, salvar de què, Màrius? Esclar. Salvar... Breument, estem molt passant sí, de temps. Sí, i tant, i tant. Mira, salvar-lo vol dir usar-lo. És a dir, salvar-lo vol dir salivar-lo, per remetre'ns al Tisner. Buscant amics és absurd. El que hem de buscar són còmplices i l'única manera és no amagar-nos-en.
no amagar-nos-en, però fàcil no ho és. La conjuntura global, no només la política espanyola que ens és clarament adversa, sinó el fet de l'era digital ens ho posa més difícil en determinats àmbits que no ho era quan jo començava a tenir pulsions literàries als anys 80. Per tant, un acadèmic, un membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, considera que millor que es parli, encara que sigui malament, que no es parli? La meva experiència personal de persona nascuda a Nou Barris, criada i estudiada envoltat de companys, els salesians d'Horta, que eren castellanoparlants, que van decidir parlar en català als seus fills i que no fan les esses sordes com pertoca, sinó sonores, diu que dins de tots els matisos que hi puguem fer, sense ús no hi pot haver qualitat. És impossible valorar la qualitat d'una llengua que no fa servir ningú. Acabem, i acabem amb tu, d'una manera que no podia ser cap altra, que és jugant. Sí. T'he demanat que portessis pels lectors de l'Ara, perquè juguin aquest estiu, un Enigmàrius, que proposis una paraula. Va, sí, sí. Em proposaré una molt actual en el context d'intel·ligència artificial, que estic convençut que és un tema que has tocat tu aquí en aquestes sí. entrevistes. Això és una pista? Això és una pista. Això és una pista de context, si ho fem. Però l'enigma és execucions de plagistes de 13 lletres. Execucions de plagistes de 13 lletres. Això mateix. No és pas curt ni és senzill. No, no, aquest és del grau de dificultat elevat. Ara. Tenim aquest estiu, a més, per jugar i per llegir La dona més pintada de Màrius Serra. Enhorabona i que vagi molt bé. Moltes gràcies. I als lectors de l'Ara, com diem sempre, salut i notícies. Bon estiu.